El proper 25 de setembre, el cementiri municipal acollirà diversos actes commemoratius del 50è aniversari de les Riuades. A les 7 de la tarda, ofrena floral institucional de la ciutat de Terrassa, el monument en memòria de les víctimes de la Riuada. A 8:15 del vespre, el concert Aquella aigua de la nit, dissenyat expressament per aquest acte. Serà interpretat al passeig central del cementiri municipal pel Cor Montserrat de Terrassa, sota la direcció de Marc Marcet, acompanyats per Joan Casals al piano i dos rapsodes. Exposició fotogràfica del 25 de setembre fins l'1 de novembre a l'entrada del cementiri municipal amb imatges del llibre La Riuada de 1962, de Jaume Valls i Vila. Funerària, un servei ple de sentiments.